Perdre el camp del líder, l'Atlètic Segre, per 3-2, entra dins la lògica competitiva i fer-ho amb opcions de guanyar de tu a tu és una garantia de bon funcionament intersetmanal de la Unió Esportiva Valls. Això dignifica el grup i garanteix la calma de l'entrenador, tranquil, independentment de si els resultats puntuals acompanyen o no. Els de l'Alt Camp són quarts i a 3 punts del líder, en tan sols 2 derrotes en 7 jornades. Els que entren des de la banqueta o fins i tot els que no estan convocats cada setmana fan uns entrenaments brutals. Això fa créixer el grup, que és treballador, que sent les victòries, que les disfruta i que sent les derrotes per capgirar la situació d'aquesta derrota. No? Sempre diem, bueno, després d'una derrota és obligatori guanyar. No, obligatori no és guanyar, obligatori és fer el que estem fent. Tindre aquesta capacitat de competir al 100% del minut 1 fins al 90 i pico. El Gavà acumula 4 punts menys que els vallencs, però també ha disputat un partit menys. L'última vegada que tots dos equips van veure's les cares al Vilà i en duel oficial va ser ara fa 2 anys. També a primera catalana i en victòria local per 2-0. Parlar dels del Baix Llobregat és mencionar un històric amb moltes temporades de recorregut a la tercera divisió i fins i tot amb etapes recents a la segona B. Li agrada ser protagonista, de fer un joc de posició i de possessió atractiu. Bueno, ens trobarem un rival que li agrada tindre la pilota, fer-li mal al rival amb la pilota i que això ens pot anar bé aquí a casa perquè les dimensions són més reduïdes de lo normal i bueno, si estem bé defensivament doncs, bueno, tenim molt de guanyat. Xavi Toldrà i Eric Martí són baixa per lesió i aquest últim no tornarà fins d'aquí a 3 setmanes per culpa d'un trencament de fibres. El Valls i Gavà jugarà diumenge a 2:45 de la tarda.